Bona tarda. Avui us hem preparat un espectacle amb ombres xineses sobre la caputxeta vermella. Esperem que us agradi. Bon dia, filla. Bon dia, mare. Com estàs? Molt bé, i tu? Filla, et podria fer un favor? Sí, mare. Què vols? Pots portar una cistella a la teva àvia. Està malalta a la seva casa. Sí, vull anar a casa de l'àvia. Serà tota una aventura. Adeu. On vas, nena? No em dic nena. Em dic caputxeta vermella. I vaig a casa de la meva àvia, que viu al final del bosc, que està malalta. Fem una cursa? D'acord. Jo vaig pel camí de la dreta i tu pel de l'esquerra. El llop va començar a córrer pel seu camí, sabent que arribaria abans, ja que el seu camí era més curt que el de la caputxeta vermella. I efectivament, el trobem ara a la porta de la casa mentre la caputxeta és recollint flors per a l'àvia. Endavant! La porta és oberta! El llop es va menjar l'àvia i es va ficar dins el llit amb la roba de l'àvia. Hola, àvia. Per què tens els ulls tan grans? Oh, és per veure't millor. Per què tens les orelles tan grans? És per escoltar-te millor. Oh, i aquest nas tan gran? És per olorar-te millor. I aquestes dents tan grans? És per menjar-te millor. I es va menjar a la caputxeta vermella. Per sort, va passar un caçador pel costat. Què serà aquest soroll? El caçador va entrar a la casa de l'àvia. Oh, és el llop, segur, que s'està menjant a l'àvia i a la seva neta, la caputxeta vermella. Mentre el llop dormia, el caçador va agafar unes tisores i va tallar la panxa del llop. Van sortir de la panxa l'àvia i la caputxeta vermella. Quina sort que estiguis per aquí, caçador! Tinc una idea. Quina? Què us sembla si li omplim la panxa de pedres i el posem al riu? I així, si té set, es caurà al riu. Exacte, quina nena tan llesta. Què ets, la caputxeta? Quina set que tinc. Em sembla estrany que estigui aquí. Jo pensava que estava a casa de l'àvia. Pensant en ella, sí que m'ha sabut malament. Pesa molt. El llop va anar a beure aigua i de sobte es va caure a l'aigua. Auxili! Caçador, vols venir amb mi i amb la meva família a sopar a casa? No estaria gens malament, un sopar calent amb la teva família. I amb això, conte contat, conte acabat.